La Corporació Municipal de l'Ajuntament de Benicarló, ahir, passada la una i mitja, va celebrar l'últim acte oficial abans de la presa de possessió de la nova corporació, amb l'aprovació de les actes de les diferents comissions informatives de l'Ajuntament Benicarlando, de la Junta de Govern Local i també dels últims dos plens celebrats per la Corporació Municipal Benicarlanda. En esta despedida de legislatura també vam estar les càmeres de TVU i Ràdio Ullacona. L'alcalde en funcions, Marcelino Domingo, a l'acabar el ple extraordinari, va voler agrair el treball de tota la Corporació Municipal de la ciutat durant aquests 4 anys i ha mostrat el seu suport tant als regidors que continuaran la pròxima legislatura com els que deixen l'Ajuntament Benicarlando. Els 21 membres de la corporació, acabada la sessió plenària extraordinària, fins i tot s'han fet l'última fotografia oficial de la legislatura, que també vam aprofitar les càmeres de TVU. En aquest sentit, hem de dir que el pròxim dissabte a les 11 del matí tindrà lloc al Saló de Plens de l'Ajuntament de Benicarló la sessió constitutiva de la nova corporació municipal, on tindran representació 4 partits, PSPB-PSOE, Partit Popular, Compromís, Esquerra Republicana, País Valencià i Ciutadans. El ple, que tindrà lloc el pròxim dissabte, a partir de les 11 del matí, donarà la benvinguda oficialment a una nova legislatura que comptarà previsiblement per primera vegada amb una dona com a alcaldessa, Charo Miralles, en representació del PSPB-PSOE. Miralles, que encapçala la llista més votada en les passades eleccions locals del 24 de maig, estarà acompanyada per 6 regidors del PSPB-PSOE, 7 del Partit Popular, 4 de Compromís, Esquerra Republicana, País Valencià i 3 de Ciutadans. Per cert, un partit que s'estrena en esta legislatura. Per tant, ahir al migdia, comiat oficial de l'actual Corporació Municipal de l'Ajuntament de Benicarló. En este comiat també els vam acompanyar una vegada més, com han fet durant tota la legislatura, Ràdio Ullacona i TVU al mateix Saló de Plens de l'Ajuntament Benicarló. Aprovació sense escau de les actes de les sessions ordinàries número 6 de 30 d'abril i extraordinària número 7 de 14 de maig. Volem fer ús de la paraula sobre la mateixa. Passem a una votació, ja que votem l'últim dia, votem tots, va, 1, 2 i 3. S'aprova l'acte. Bueno, ja sí, jo per part meva ja despedir-me, desitjar-vos que vos quedeu la millor sort del món i els que voreu pues, també la millor sort i donar-vos les gràcies a tots per aquests 4 anys per haver treballat pel poble, per Benicarló, cada un al seu lloc i que també haguéssim pogut ser un exemple no, d'Ajuntament per molts que n'hi ha pocs que passen per allà i que n'hi ha altres jocs. No? Per això també agrair-vos a tots i com no als funcionaris de la casa, a tots els treballadors, pel vostre treball, per la vostra dedicació i que, bueno, que, és que tinguéssiu al front de l'Ajuntament pues, que tinguéssiu la mateixa consideració i amistat que he tingut amb altres. Moltes gràcies i, bueno, i molta sort a tots. Salsa, salsa, així.